Reprenem ràpidament el cicle de xerrades i ara em permeto presentar-vos al senyor Joan Baig Clara, que és periodista i editor català, president d'Hermes Comunicació des del 2009, que és el primer grup de comunicació escrita en català amb diverses capçaleres, entre elles El Punt Avui, director del diari El Punt Avui des del 2022 i tot un referent periodístic. El per què el vam escollir bàsicament és perquè teníem coneixement de certes accions, certs articles d'opinió en el qual ficaven evidència que hi havia una voluntat institucional de controlar els mitjans a través de com subvencionaven els mitjans. No? I ell explícitament ho va dir en una columna que era el Bora Viu, si no m'equivoco, de la contraportada del Punt Avui, on parlava moltes vegades aquest condicionament, no? De com institucionalment limitaven l'accés a les subvencions i la implicació era perquè ets més o menys afí, aquesta arbitrarietat d'afinitat o no. I bé, qui millor que ell, que dirigeix un diari i que, de fet, la referència que va... Em sembla que el Xavier Bosch havia sigut director també del Punt, sí, de l'Avui. I era una de les referències que havia tingut amb el Xavier Bosch quan ell va dimitir, és que el van pressionar tant que al final va dir aneu-vos a fer punyetes, que jo me'n vaig. I va fer una trilogia per ficar en evidència en certa mesura el periodisme des d'una vessant de i també era ocasió, doncs en aquest cas, donat que era el mateix... I a l'època aquesta, i això és quan parlaven de Hard Rock, en aquell temps Barcelona World, i hi ha una novel·la que es diu Se sabrà tot, on explícitament parla de dir he personat periodistes, he modificat lleis per instal·lar casinos amb una fiscalitat més baixa, tot això... Clar, jo pensava, dic, home, si els avions té potencialitat de dir això i després m'assabento que ell té, penso és un personatge ideal per explicar com se gestiona a l'àmbit de la direcció d'un diari les pressions que reben i com això condiciona en certa mesura la mateixa dinàmica del diari. No sé si vos sí, quedes tal qual o no. No sé. En aquests moments em sento una mica com un xef a guitarres perquè m'ha encarregat això, m'ha encarregat parlar dels mitjans, de les subvencions, de com el poder afecta en els mitjans i després de la intervenció d'en Josep Lluís, d'aquest cant espiritual a confiar en les possibilitats humanes, malgrat tot, en les possibilitats, doncs, si compartim, doncs, clar, teniu que parlar d'una misèria com la que us he de parlar, doncs, bé, tampoc és, però vaja. Però com que és el que em dedico cada dia, doncs, em perdoneu i m'accepteu-me les disculpes abans de començar, perquè realment és una autèntica misèria. Jo tinc un avantatge respecte al que explicava ell d'en Xavier Bosch i de tots els altres companys, el mateix Rafa, que és que en aquests moments les circumstàncies de la vida, doncs després de 45 anys de professió, doncs tinc una columna diària en la que, sí, una de les característiques és que no m'encomano massa ni a Déu ni al diable abans d'escriure-la, curteta, perquè la pugueu aguantar tots, perquè les coses llargues que acostumem a fer són infumables i cansen molt. Per tant, jo faig 1.400 caràcters cada dia, quan certa gent d'aquesta que fa impossible la vida periodística doncs me diu coses, li dic doncs, que això ho li haurà de dir al director i que si el director no l'atén, doncs li haurà de dir al propietari. Com que en aquest cas les dues coses, per circumstàncies de la vida, coincideixen amb mi mateix, doncs podeu entendre que em puc permetre algunes coses que companys com en Rafa doncs, no es poden permetre
i que pateixen molt més per realment poder actuar amb la dignitat amb la que actuen. Dit això, enllaço amb algunes de les coses que ha dit en Rafa al començament per mirar de també ser més breu, perquè el temps ens apreta i em demanen si puc fer-ne una certa via per recuperar unes miques de temps. A veure, n'hi ha una de molt clara, que és aquesta imatge que ha donat ell de l'administració, de la via, de la rapidesa amb què l'administració pública s'ha empaltat, l'administració pública democràtica, fa 50 anys que estem en democràcia, escassos, els ho farà d'aquí 2 anys, i l'administració s'ha empaltat de tots els pitjors vicis de les administracions no democràtiques en el fer del dia a dia, en el fer del dia a dia. Nosaltres, en el cas que ens ocupa, que és una batalla que tenim perquè com que no fem allò que ells en diuen la farina plana, que fer la farina plana vol dir jo et truco i et dic demà què has de fer. I esclar, si això no ho acceptes un dia i un altre, doncs ells tenen els seus mecanismes molt lligats, no tant a les subvencions, sinó a tot. Tot és un mecanisme que porta doncs, a pressionar els mitjans, des del periodista de base, des del periodista d'investigació, treballi per lliure, com és el cas d'en Rafa, treballi dintre d'una empresa com són els nostres, fins a la direcció. Els mitjans de pressió són moltíssims i diversos per aconseguir això, que les coses, això que deia en Rafa del relat, el relat que aquí ha imposat doncs, en aquest cas les químiques i que tothom doncs, té unes ganes brutals d'imposar el seu relat i d'impedir que s'expliquin les coses que farien que la ciutadania doncs, pogués decidir lliurement, que és el que ens sembla que ha de passar. Ell té un avantatge per això. Ell ha explicat que quan demana alguna cosa li contesten que home que no el pensem, que home que això seria no sé què, que home que... Hòstia, això jo ho agrairia moltíssim, perquè a mi no em contesten. A mi ja em donen per inútil. No em contesten. Fa 18 mesos van començar un procés de dir, va, això ja us explicaré les dades, i han estat 18 mesos sense dir-me res. Presentant la paperassa amb regla, costant-me diners, perquè els advocats, com sabeu, no treballen de franc, l'administració no contesta, no diu res. Tu t'acabes emprenyant amb els advocats i dius, hòstia, bo, pot ser això? Com pot ser que si els estem dient i això és tan clar? Bueno, si vols tornem a fer, els hi fem un recordatori. I els hi fas un recordatori, que no tindries cap necessitat de fer-los, i tampoc et contesten. I en el nostre cas han passat 18 mesos d'absolut silenci, que no puc fer com per una informació i anar a buscar aquí, no, perquè són ells que m'han de contestar la llei. Quan tu no estàs d'acord, quan tu te sents discriminat per l'administració, la pròpia llei t'obliga a reclamar davant la pròpia administració. El primer procés que has de fer, si no vols que quan vagis als tribunals te diguin, escolta'm, no has seguit els processos que havies de seguir, és reclamar davant d'ells, i reclames davant d'ells i no et contesten. Torno a repetir, durant 18 mesos. I dius, bueno, dius a l'advocat, i què passa si cada 3 mesos tornem a entrar un paper dient, escolti'm, que us vam dir que ens sentíem discriminats i que hauríeu de mirar de no discriminar-nos més, sinó res més, no? Va, tu vas presentant papers, ells no van fer res. I quan al final d'aquest procés la llei te permet anar als tribunals, i els tribunals, doncs, el primer que diuen és, escolti, vostè té tota la raó del món, i per tant, ara iniciem el procés. Ara insto l'administració a que m'aporti la paperassa de tot això que vostè demana, a veure, tal, tal, tal. Llavors és quan arriba, entren en l'etapa que explicava en Rafa. Els comencen i fan com això que ha fet ara en Melero, que només que s'han descuidat de presentar unes coses que li demanaven, i que dius, hòstia, com pot ser, no? Com, bueno, no sé, ja ho veurem perquè ha sigut en aquest cas, no? Però en el nostre, doncs, si el superior de justícia els demanava 8 documents, n'ha presentat 4. El nostre advocat s'ho mira i diu, hòstia, amb això no fem res, amb aquests 4 documents. Els altres 4, què? Ah,
moment de tornar a començar. Si tornen a preguntar, ara l'entremig. Doncs hi ha hagut unes eleccions, passarà segurament, entrarem en algun canvi de govern, aquest canvi de govern poder farà un canvi d'advocats, poder, i no sé, jo tinc l'esperança de que entre el 2030 i el 2040 doncs me diguin què va passar amb els calés que penso que ens van fotre el 2023, no? I si no, doncs sempre et queda l'esperança aquella de que el dia del judici final a la tarda doncs poder algú te'n doni alguna explicació. Bé, en tot cas, jo us havia de parlar de mitjans, de subvencions, d'això, de tota aquesta tranyina. Deixeu-me dir abans que res que jo penso que les subvencions no han sigut ni són la peça clau de les relacions d'interdependència entre els mitjans i els poders públics, encara que és el que ha sonat més, allò que sembla, sí, perquè aquest està molt subvencionat, sí, perquè aquest no sé què, i encara menys amb els poders privats, que seria la relació dels poders privats, que són més potents i més nefasts per la informació que els públics encara, en aquest cas les subvencions no hi pinten res, diguéssim. No? Però bueno, segurament l'àvia Neus diria que les subvencions s'han endut la fama, però que hi ha una colla molt llarga, que carda i ha cardat la llana. No li faltaria segurament la raó. La trama és molt més complexa, la trama que tenen organitzada les administracions per provar de que el sistema comunicacional, diguem-ho així, perquè ja no podem parlar doncs, com fa 30 anys o 40 dels diaris, dels mitjans tradicionals, això ha canviat tot molt, i ja s'hi han adaptat molt de pressa, eh? Això sí, han fet una via de boig d'adaptar-se a controlar-ho tot. No? Tant per que fa els poders polítics, com els poders econòmics, com els poders socials. És veritat que les subvencions han estat l'efecte crida per organitzar escàndols polítics en un moment determinat, per organitzar... han estat l'esquer per acostar determinada gent a determinades posicions, i han estat doncs, això, tites generalitzat per a tenir continguda la tribu. No gaire res més que això. El fet real de la perversió del sistema de la relació del diner amb els mitjans no estan les subvencions, intentaré demostrar-vos, és molt més complexa que això. Les subvencions són la xocolata del lloro. Les formes i els camins per fer arribar diners als mitjans a canvi de fidelitat i de submissió són múltiples, són molt variats, en alguns casos són molt imaginatius i en alguns casos són molt i molt barroers. Hem de tenir en compte, a més, que aquestes alçades de la pel·lícula, totes aquestes formes per controlar la ciutadania, ja no passen només per al control dels mitjans convencionals. Els mitjans convencionals juguen un paper que no té res a veure amb el que havien jugat al començament de la transició. Han quedat molt minoritzats en la capacitat d'influència i, per tant, doncs, s'han buscat altre sistema. Les subvencions, repeteixo, són la punta de l'iceberg del diner públic cap a la comunicació, només són la punta de l'iceberg, i és l'apartat, a més, en el que hi ha més transparència. Fa molts anys que de les subvencions ho sabem tot, però en algun moment determinat doncs, sempre hi ha algun mitjà, en aquell li han donat no sé què. Bueno, un moment, mirem-ho, no? Una mica el que explicava en Rafa, de les informacions sobre les petroquímiques. I sobre... Un moment, a veure, parlem-ne un moment, però s'han muntat, i perquè ja interessa en el sistema que això s'organitzi i es monti i es creïn situacions que són, ara en diuen fake news, abans no sé com en dèiem, però existien igualment. Per tant, com en el cas del gel a la deriva, la major part del diner s'amaga sota l'aigua. Tot ha canviat en aquests 25-50 anys doncs, de que podem considerar llibertat d'expressió, premsa lliure, el que vulguis, el que hi ha en el país i en l'Estat, doncs en el món de la comunicació ha canviat tot molt de pressa, en el periodisme, en els mitjans, i també ha canviat tant se val les formes de controlar-los des dels poders. Fa anys que tot poder que s'apreciï prova de no ajudar en res els mitjans independents. Abans feien veure que no sé què, ara ja fa molts anys que tenen molt clar
que el que han de fer és no ajudar a cap mitjà independent, ajudar-lo en res, que és un periodista freelance com ell, no donant informació, que és una empreseta que pot mantenir un cert posicionament de no sé què, tallar-li totes les xetes que li pugui tallar. Penseu que consideren xetes a tallar, jo tinc whatsapps de personatges importants de la comunicació del país que et diuen, i això ho has anat a fer el dia que t'hem donat una entrevista amb el conseller de no sé què, no? I dius, però què dius? Perquè m'adones una... O sigui, és una cosa absolutament inconcebible, no? I fins i tot això ho consideren patrimoni, el fet de donar-te l'accés a que entrevistis el conseller d'empresa o el conseller de no sé què, doncs això llavors tu els hauries d'agrair no sé com i troben que ets un desagraït si del que et diu el conseller d'empresa em fas una columneta dient que, hòstia, que allò no ho acabes d'entendre, diguéssim, no? Estem en aquest punt. Tot, ho fan servir tot. Si no és a canvi de complicitats i d'obediències, no hi ha res per als mitjans privats. I al mateix temps, tot poder que s'apreciï, repeteixo, tant públic com privat, però ens centrarem molt en el que és l'administració, doncs, i per tant en el públic, tot poder que s'apreciï prova d'organitzar la seva pròpia xarxa de comunicació. Aquesta és una altra. En aquests 25 o 50 anys, els mitjans lliures, els mitjans privats, els mitjans, digueu-li com vulgueu, no hem fet més que anar enrere, però d'una manera brutal, i només hem vist com es anaven creant i creant doncs, tot tipus de mecanismes al voltant de l'administració. O fas la farina plana d'acord amb el seu esquema mental i els seus interessos o t'esclouen. Això no és nou, ni és d'aquest segle, ve del segle passat, ve del mateix inici de la transició. I ha crescut amb el desenvolupament d'aquest règim del 78. És un procés que fa 50 anys que dura, però que no és exclusiu ni de l'Estat espanyol ni del Principat de Catalunya. Ara, us asseguro que l'hem sabut imitar molt i molt bé. Sí que és cert que aquí va néixer en el precís instant que moria Franco, i a l'Europa Occidental ja feia anys que en provaven moltes coses, i no parlem dels Estats Units, on molts dels caps de comunicació, dels caps de... perquè hi ha un munt de denominacions a l'administració pública, han anat a fer cursets accelerats de com es feia tot això als Estats Units. No? És veritat que en el moment, en el precís instant que va morir Franco, va néixer, va néixer aquest mecanisme. Va caure la fèrrea censura de la dictadura, és cert, va entrar la llibertat d'expressió, és cert, però també va entrar un civilí i ampli control dels mitjans del periodisme i de la comunicació en general. Des dels poders públics el concepte és molt simple. És una anècdota de començament del 80. Per tant, quan jo començava, discutint un dia, després, evidentment no podia ni intuir en aquell moment que acabaria sent el propietari de l'Avui. Però començaments del 80, un dia d'estiu, el 82 o el 83, un dia d'estiu a Platja d'Aro, amb la diputada socialista Anna Vallabó, que havia sigut professora meva a la Facultat de Periodisme de Bellaterra, presidenta de la Fundació Olof Palme, i discutint, perquè era el començament, i hòstia, l'únic que hi havia en aquell moment en català era l'Avui, en fi, i veia doncs, que hi havia unes guerres brutals per al control, i no acabava d'entendre, i n'estàvem parlant amb ella, no per una entrevista, sinó senzillament, i em va dir, i ho he recordat sempre més, i em va dir, diu, per què els hi hauríem de donar diners si ens tracten com ens tracten? Hòstia. I s'ho preguntava en una conversa privada sobre les dificultats que passava el diari Avui en aquells moments. No he trobat, en més de 40 anys de professió, cap administració pública, ni una, que tingui una mentalitat diferent que en aquell moment a mi em va estranyar molt, però exhibia Vallabó. Els diners són seus. Els diners són seus, té pebrots, no són dels administrats.
No és que els administrin, no és que administrin els diners dels administrats, no, no, és que ells consideren que són seus i, per tant, per què t'han de donar calés a tu, per què t'han de facilitar a tu uns documents que els farà servir per, ells interpreten, tocar els pebrots? Pues, no, pues no, els diners són seus, repeteixo, i a partir d'aquí ja podeu imaginar què és el que pensen o com actuen els poders privats. Aquells que els diners sí que són seus. És a dir, igual, no hi entraré perquè... Però imagineu Endesa o la Caixa o... És igual, qualsevol d'aquests grossos que ara, fixeu-vos que ara en els mitjans convencionals cada vegada surten menys perquè ja no es necessiten. No, no, no hi eren per captar clients, no hi eren. Eren perquè necessitaven un cert silenci, una certa, allò que diuen, una certa omertà, no? Un cert... necessitaven unes certes coses que cada vegada necessiten menys, perquè cada vegada els mitjans ens empetitim més tots, i els únics que poden mantenir algunes coses són aquells que continuen tirant de la mamella pública. És a dir, que els ingressos els hi continuen vinguent perquè al final algú decidirà que els hi van igualment. Ja en parlarem. Ara, mira, ara en parlarem. Penseu que res ha crescut tant en aquests anys com la comunicació pública, disfressada sempre, clar, de servei públic. Sempre és servei públic. Però fent la competència deslleial a les empreses privades a les que han anat ofegant dia a dia. És l'única, aquesta és l'única realitat amb dades. Penseu bàsicament en el món audiovisual. En el món del paper encara hi ha alguna empresa, alguna empreseta que ens anem defensant, que provem de fer. En el món audiovisual no hi ha res, tot és públic. Tot és mentida. Si no hi hagués el diner públic, no hi hauria món audiovisual. I el que és més greu, ara pretenen, això del 3CAT és la prova més clara, sense mandat parlamentari, perquè de fet no hi ha un mandat parlamentari clar per fer-ho, ara pretenen doncs que tot el món digital es faci a través del món audiovisual. I per això, com que no han aconseguit treure la Corpo, TV3, Catalunya Ràdio, del dèficit no menor, 300 i pico de milions d'euros que ens costava cada any, ara n'hi afegiran, de moment 50, l'altre any 50 més, i, hòstia, apunteu-vos-ho i un dia recupereu, i diu, què deia aquell dia aquell lobo d'en Vallclara? Deia que arribaríem als 1.000 milions d'euros per pagar el que aquesta gent surtin, perquè del que es tracta és que d'aquells surtin. Però, a més, en el cas del 3CAT, hòstia, està molt justificat, perquè ho justifiquen amb la defensa de la llengua. I llavors, qui és el bonic que diu que no? Però, a més, no és informació en molts de casos, no? Perquè estem fent competència amb unes coses que dius, bueno, a veure, quina necessitat tenim, per exemple, dic jo, de que estiguem retransmetent el Barça com el retransmetem. Ja no és un servei públic. Ja hi ha emissores privades que el fan i que s'hi guanyen la vida. I nosaltres hem de... Va, és igual, deixem-ho estar. M'han dit que sigui curt. Penseu bàsicament en això, en el món audiovisual, amb Ràdio Televisió Espanyola, més de 1.000 milions d'euros, amb les cadenes autonòmiques, entre totes elles més de 1.000 milions d'euros, i les emissores locals. Aquesta és una altra història. Hi ha ajuntament que hi fot mig milió d'euros, un milió i mig, i 2 milions d'euros perquè tiri una emissora local, que jo una vegada parlava amb un que ara està jubilant, i li deia, hòstia, però el teu territori és territori en perill, la tele que fas està bé, tens audiència, com és que no factures? Perquè facturava 36.000 euros l'any. Una televisió que tenia 2 milions d'aportació pública. I, hòstia, aquí passa alguna cosa, no? I diu, bueno, és que tractant comercials? Per què de tractant comercials? Això m'ho deia el gerent de la tele, no? Deia, per què de tractant comercials si a final d'any l'Ajuntament m'aprovarà el pressupost de 2 milions igualment? I amb això ja tiro, no? Per tant, bueno, les raons són moltíssimes, però en tot cas, només el Principat, amb aquest tema dels diners a l'audiovisual, que de privat acaba 90, hi ha 4 emissores pobretes que, molt dignes, però que fan el que fan i que tenen el que tenen, estem parlant d'uns 400 milions d'euros públics, només al Principat, entre Corpo, Televisió de Sant Cugat, La Xal, BTV, i una dotzena
de televisions locals i un centenar de ràdios. Però no són només els mitjans públics que evidentment controlen. Hi ha una altra quantitat de recursos que no és tan fàcil de dir, però que jo calculo, i que algun dia, gràcies a això que explicava en Rafa, de la llei actual, es veuran tots obligats a donar-ho, perquè ara tenim les dades de quines subvencions hi han i tenim les dades des de Generalitat i tenim les dades de quina publicitat, ara en parlarem, facturen les grans institucions. Però sapiguem les institucions petites què dediquen a la comunicació, com a institucions petites vull dir les quatre diputacions, per exemple, que entre totes quatre segur, que no dic cap bestiesa, si dic que passen dels 500.000 euros, entre totes quatre. Els grans ajuntaments, Badalona, hi ha una cosa molt divertida amb aquests, que és mirar quan hi ha un canvi de govern. Quan hi ha un canvi de govern, hi ha un canvi total, d'on van les subvencions, de qui treballen els mitjans, de qui no... Per tant, tot molt lliure i tot molt d'això. Però bueno, en tot cas... En tot cas, hi ha aquests altres recursos, que són els recursos de comunicació posats directament al servei dels poders públics, sense passar per una estructura, sense passar per una ràdio local, per una tele local, per una web local, per una... És igual, sinó posats directament en allà. Recordo fa molts anys amb l'alcalde, amb un dels alcaldes socialistes de Sabadell, ara no recordaré el nom, el que després van imputar en 3 o 4 casos, en Bustos, hòstia, vaig anar-hi un dia i feia fredat el que aquell home tenia muntat. Quasi bé tenia més gent ell, ja en aquell moment, allà a l'Ajuntament, per fer comunicació, que no pas en teníem nosaltres en el punt que ens acabàvem d'ajuntar amb l'avui. Ara exagero, però hòstia, tenia 30 o 40 persones en allà diàriament fent comunicació. Que això què vol dir? Vol dir que el que fan aquesta gent és impedir que la comunicació flueixi, no fan res més. No fan el contrari, fan que allò que és per engrandir la figura de l'equip de govern i de l'alcalde, doncs, hòstia, sortir molt bonic, i tot l'altre tapat i amagat, diguéssim, no? Però són una legió, gabinets de premsa. Jo, després de 45 anys de dedicar-m'hi, sóc incapaç en aquests moments d'explicar-vos quina és la diferència entre una cosa i l'altra. Gabinets de premsa, gabinets de protocol, gabinets de comunicació, gestors de comunitats en línia, responsables de xarxa, no sé, i encara en trobaríem 7 o 8 denominacions més de gent que estan allà, que dit amb un llenguatge que tots ens entenguem, fan de palanganeros del poder, més que això. Hi ha de tot i força, tot orientat, això que en diuen el relat, i que deia també en Rafa, no? Que és el que realment els importa. Construir el relat i guanyar el relat són, de fa anys, les dues principals preocupacions dels poders públics, no només de les químiques d'aquí, però de tots els poders públics. És acollonant. L'Ajuntament més petit es preocupa per això. Ja dius, bé, per què no es preocupa d'arreglar l'entrada del poble i ja està? I no. Tothom es preocupa pel relat, perquè com van a les trobades dels partits els expliquen això, que això és l'important, perquè hi ha hagut uns tios que han anat als Estats Units que els han dit que això era el que s'havia de fer, perquè tots vostès i jo mateix som una colla de... Som gent molt petita, que segons què no ho podem entendre, i més val que ens ho expliquin ells de la seva manera, perquè si no encara som capaços de fer coses estranyes. Llavors ells ens ho han de... I és el que fan, és el que fan. Precisament per això, controlar els mitjans, que ho deia abans, s'ha convertit ja en un problema molt menor. Si els mitjans cada vegada són menys importants. Les tecnologies de la informació han ajudat a tot això. Abans, fa 50 anys, muntar un mitjà de comunicació era complicat. Necessitava molts de diners, necessitava molta organització. Ara ho estem veient. Les tecnologies són molt simples i a nosaltres ens pot costar, però al jovent no li costa res. El jovent em fot una via de boig i qualsevol bailet o baileta amb una mica de talent és capaç de fer
coses inversemblants per als professionals que fa 40 anys que estem en això, no? I que arriben a tot arreu i que tenen milions i milions de visualitzacions. Per això els poders públics abandonen els mitjans i creen totes aquestes xarxes, perquè tampoc els està bé que hi hagi gent individual que faci. Han de ser ells els que fan per explicar les coses que ells volen que siguin explicades. Malgrat això, encara n'hi ha molts de polítics que viuen obsessionats amb els mitjans, però la majoria ja saben que no ens necessiten, que en poden prescindir, de fet en van prescindint a poc, i que n'hi ha prous i suficients, a més, com perquè no tots els hi hagin d'anar a la contra i siguin capaços, aquí és on entra aquesta trenyina que han muntat, de posar-ne més d'un a la butxaca. El Principat de Catalunya, ja us he dit per sobre una mica el tema dels mitjans audiovisuals, no hi ha res fora de lo públic, i les estructures de comunicació de les diferents administracions, ja també us he dit que jo crec que estan també sobre això, a l'entorn dels 500 milions d'euros de... Perdó, els audiovisuals més els salaris a les administracions, en gabinets i en això, estem parlant d'uns 500 milions d'euros de diner públic. Ara estem mirant a veure si totes les administracions, doncs, acollint-nos a la llei de transparència, ens ho traspassen, això ens diuen cada any què s'hi gasten, no? Perquè, clar, enfront d'això, d'aquesta situació, quina és la situació financera dels mitjans convencionals? Per no cansar-vos de massa i per fer-ne via, us donaré només les dades del sector que conec més bé i que, per tant, l'estic més bé, que és el que jo estic, i així us podreu fer una comparativa, no? El sector de la premsa escrita. A Catalunya, en aquest moment, es venen 11 diaris editats aquí, en paper, 12 diaris que tinguin edició en paper, que s'editin aquí, per tant, segmento ja els que venen de Madrid, i que surtin 7 dies a la setmana, per tant, són 11. Aquests 11 diaris són 4 d'abast nacional, La Vanguardia, El Periòdico, El Punt Avui i L'Ara, 5 d'abast local, el diari de Tarragona, el Regió 7, el diari de Girona, La Mañana i el Segre, i 2 diaris esportius, l'Esport i el Mundo Deportivo. Bé, l'any 2022, el darrer any que estan les memòries d'empresa presentades al registre mercantil, per tant són dades oficials, que aquesta sí, el registre mercantil, quan hi vas només has de fer que pagar i t'ho donen tot. Doncs aquests 11 diaris han perdut l'any 2022 14 milions d'euros. I des del 2020, 2021 i 2022, 2023 no ho sabem, ser els meus però no ser els dels altres, no? N'han perdut 45 milions d'euros els 3 últims anys. D'on surten, doncs? Com viuen? És el miracle dels pans i els peixos, això. En la suma de 2020, 2021 i 2022, només en la suma d'aquests 3 anys, aquests 45 milions de pèrdues, només El Punt Avui ha fet guanys. Hem guanyat 2 milions i mig d'euros, que els hem de fer servir per tornar el deute que vam acumular els anys anteriors, diguéssim, no? I és l'únic que ha guanyat diners tots 3 anys, per una senzilla raó, no em puc permetre perdre, jo soc que no en tinc, i per tant no els he puc perdre, si els he perdut he de tancar. I si he de tancar, doncs engego a tomar pel cul a 150 persones que tenim en plantilla i 200 col·laboradors que esporàdicament fan coses com en Rafa o com molta altra gent, no? Per tant, no em puc permetre el perdre diners. La meva pregunta és com és que tots els altres sí s'ho poden permetre, no? I amb aquesta dimensió, d'on venen aquests diners, no? I evidentment, doncs, d'on venen ja ho sabem, diguéssim, no? Però fixeu-vos fins on arriben les coses, no? Que bueno, aquesta és la situació, amb els datos que us estic donant, només hi ha el diner públic, penso que ja ho he dit abans, de Generalitat i Ajuntament de Barcelona, perquè els altres és molt difícil de trobar. Doncs bé, aquest any 2022, que se n'han perdut 14, que només nosaltres no n'hem perdut, quants n'hi havien de diner públic a dintre de les facturacions? Doncs 14 més. Si no hi hagués hagut diner públic, s'haguessin perdut 28. Qui ho aguanta, això? Com es pot aguantar, això? Per tant,
estem dependents del diner públic, tots, inclús nosaltres mateixos. És a dir, jo, si no m'entra el diner públic que m'entra, hauré de tornar a configurar i a configurar, perquè, repeteixo, jo sí que tinc la retirada tallada i no puc perdre diners. Els altres no sé com s'ho fan. La qüestió és que em van perdent. Però aquests 14 milions de diner públic, per allò del començament de les subvencions, per on han vingut? Mireu, 4 han vingut per la via de les subvencions i els altres 10 han vingut per la via de la publicitat. És a dir, que 4 tenen, per això deia jo al començament que les subvencions és el que sempre tots hi recorrem, però les subvencions tenen una convocatòria clara i precisa i sabem què es valora per otorgar-les. Per exemple, el Diari de Tarragona no té subvencions perquè no ho fa en català. Una de les claus de les subvencions és que siguin en català, no subvencionen els diaris en castellà. Bé, podem trobar-ho bé, podem no trobar-ho bé, però en tot cas tenim una normativa, quan engeguem l'any, la sabem tots, i les subvencions van per nombre d'exemplars que vens, i van per nombre d'edicions que fas, i no gaire res més. Per tant, tot això és molt clar, fins ara que el govern ho va canviar i en va afegir ni un altre en la que ja pot entrar-hi discrecionalment. Però bé, aquestes serien peres d'un altre panell. És a dir, que n'hi ha 4 que tenen una convocatòria clara i els altres 10 venen per publicitat. I la publicitat com ve? Doncs com els hi surt? D'allà on ells decideixen que els hi hagin de sortir. Els altres 10 milions, els que entren als mitjans per facturació de publicitat, són els que serveixen més a l'administració per collar a qui creuen que han de collar. La llei és molt clara i deixa ben palès que la publicitat institucional s'ha de contractar a cada mitjà en funció de la seva influència social, que en el cas dels diaris no vol dir res més que la difusió que certifica l'OJD. De fet, en el barem més important que s'utilitza en el cas de les subvencions, un tant per exemplar venut i certificat per l'auditoria de l'OJD, o sigui, un tant és bé per aquest concepte. Hi ha un munt de sentències a l'estat espanyol de mitjans que han estat marginats d'aquest criteri i els que els tribunals al cap dels anys els han acabat donant la raó. El típic cas, doncs, a Extremadura, guanya els socialistes, surten 2 diaris del PP, i aigua. Els tios van anant als tribunals, al cap de no sé quan, els tribunals no poden dir res més perquè la llei és molt clara. Ara s'està treballant a Europa, l'any 25 entrarà en principi en vigència la llei europea que torna a deixar això molt clar, que la publicitat ha d'anar en funció del d'això social que tingui, la implantació social que tingui cada mitjà, que s'ha d'explicar clarament de qui són els mitjans i que s'ha d'explicar clarament què hi envien les administracions i per quin canal hi envien. Miri, parlo un fonament de causa d'aquest tema perquè hem denunciat a la Generalitat i a l'Ajuntament de Barcelona per el forat que ens provoquen en l'adjudicació del diner institucional. Per no avorrir-vos, us donaré només les dades del 2022, el darrer any. El Punt Avui té un 12% més de difusió que el diari Ara. Nosaltres vam vendre l'any 2022 una mitjana de 10.768 exemplars cada dia i l'Ara en va vendre 9.574, certificat per OJD. Però a l'altre diari les administracions li han donat, entre subvencions i publicitat, 2.341.000 euros de diner institucional de més que en el nostre. És a dir, nosaltres, entre subvencions i publicitat, hem facturat 1.111.000 i l'Ara n'ha facturat 3.452, d'aquests 14 que us deia. Per tant, 1 i 3, 4, els altres 10 se'ls han repartit als altres diaris. Com ja he repetit més d'una vegada, la ràtio sobre facturació total, sobre el nombre de treballadors i sobre els exemplars venuts, deixen de pasta de moniato. A nosaltres ens representa, el que a nosaltres ens donen, ha representat un 11% de la facturació. A l'Ara un 29%. A nosaltres, el que ens han donat ens representa 7.308 euros per treballador. A l'Ara, 26.553. A nosaltres ens representen 101 euros per exemplar anual venut. A l'Ara ens representen 361.
ja s'ha dit al començament, que amb tot això jo guanyo diners, però no tinc cap més remei, i ells em perden, com tots els altres. No n'hi ha cap que guanyi diners. Per tant, ja podeu imaginar com van els telèfons en aquest món, no? Quan tens aquestes relacions, amb el, doncs els telèfons van com van, diguéssim, i no pots no agafar-lo, o no pots dir, sí, què me dius? Bueno, doncs no ho sé, ja ho miraré, però s'has de fer. Ara fa 18 mesos que varen presentar, ja us he explicat al començament, la primera reclamació formal al govern, encara és hora que ens hagin de dir ni asa ni bèstia, només el nou secretari de comunicació, que va entrar ara fa 2 mesos, quan van fer aquesta crisi de govern ràpida per encavalcar les eleccions, nou secretari de comunicació, que havia sigut extraballador de la casa durant un munt d'anys, per més inri, però que a l'incorporar-se, doncs, vaig demanar per veure-ho, perquè em sembla que són coses doncs, que s'han de fer, i em va fer saber que trobava que era complicat parlar de res amb una denúncia pel mig, no? I dius, hòstia, torna'm a explicar això, no? Perquè has estat 18 mesos sense dir-me res i jo podia o presentar una denúncia o que caduqués tot perquè tu ara series el nou secretari de comunicació. Dic, a mi què m'expliques, no? Bé, ara som el contenciós administratiu, això està al Tribunal Superior de Justícia, i si continuen amb el greuge, doncs haurem d'acabar al penal, a la justícia penal, i ja els he dit. Vull dir, per tant, aquesta és la situació, per acabar, perquè m'han dit que mirés d'anar de pressa, no? Deu tenir que acabar ja, no? Bé. Només algunes coses a l'entorn d'aquesta idea que us deia al començament, que això de les subvencions, n'hem vist una de molt clara, la publicitat, amb el que us remenen tot és amb la publicitat, fan el que volen, però no només amb la publicitat directa, hi ha una publicitat indirecta. No? Com deia jo en Sánchez, i en la fiscalia qui em manda, deia ell, no? Bueno, doncs, en les empreses del CEPE qui em manda? Però no és la publicitat. No sé si recordeu, va haver-hi un moment quan el del... quan sortien els militars a explicar-nos tot el que havíem de fer per combatre la pandèmia i tot això, i van decidir que en un moment d'aquells farien la portada de tots els diaris de tota Espanya igual. No? I aquell dia, una foto, vas al quiosc i hi havia la portada de tots els diaris igual, a menys la nostra. Clar, no érem... I no érem medio afín, perquè cony ens havien de... Bé, jo volia una picossada de calés, diguéssim, no? Bueno, per tant, què vull dir amb això? I aquells diners d'on van venir? De no sé quin ministeri, però no és els diners que pot, en aquest cas, aquests diners que jo us parlava ara venen de la Generalitat, que poden venir de Presidència, que poden venir de Cultura, que poden venir... Segons l'organització que fan, ho fan dependre d'un lloc o de l'altre. Però són les empreses que tots ells controlen. Ferrocarrils de la Generalitat, per exemple. Per dir alguna cosa, no? D'aquí. És a dir, i clar, llavors has d'anar molt al tanto, perquè has de dir, bueno, a veure, Ferrocarrils, què te fan a tu i què li fan a l'altre? I has de mirar doncs, bueno, el port de Barcelona, en aquest cas en mans dels socialistes, i l'àrea metropolitana de Barcelona, un altre gran inversor, i les diputacions, i, en fi, Telefònica. Escafes el telèfon, despengen i diuen a este ni agua, i a este echale 20 pàgines este mes. No? És així de lamentable. No? Per tant, la publicitat, molt més que les subvencions, fan el que volen, ho distribueixen com volen. Hi ha operacions excepcionals, com per exemple, recordeu que no fa massa, El Periódico, un diari que havia vengut 200.000 exemplars als anys 90, que ara en ven 13, estem molt a punt d'atrapar-lo, ven 13.000. Aviat serem el segon diari de Catalunya i ells el tercer i l'ara el quart. El Periódico, quan el va comprar Premsa Ibèrica, fa 4 dies, són 3 anys, una operació complexa, complicada, va comprar tot el grup, com que perquè el comprés els bancs li van fer una quita brutal, doncs la Generalitat de Catalunya, que n'era
que ell tenia crèdit a través de l'Institut Català de Finances, se va haver de menjar 10 milions d'euros. Bé, no va poder ni dir, hòstia, nosaltres no hi estem d'acord, hòstia, no sé què, però no has vist que hagi dit, bueno, doncs aquests 10 milions d'euros, ara aquests anys que venen us els traurem de les subvencions o de la publicitat. No, no, al contrari. Hem d'anar de pressa, però des que ho té Premsa Ibèrica, la publicitat, el grup, Regió 7, Diari de Girona, el periòdico, ha pujat, ha augmentat. Perquè una altra de les coses, i llavors hi ha casos concrets de mitjans que demostren que això que sempre ens han explicat, que això era una cosa de les dretes. Les dretes, amb això, hòstia, les dretes són l'hòstia, i bueno, però les dretes, les esquerres, els centres i tot Déu. Que no, no, no m'expliquin, perquè jo fa 45 anys que hi soc, me les he tingut en tot tipus de govern i són tots. I dos botons només per mostra. El Crític, Premi Nacional de Comunicació fa 2 dies. Un diari digital fet per amics meus, que no hi tinc amb ells professionalment, han sortit també de casa nostra, professionalment el que vulgueu. L'únic que ells van explicant que ells són lliures a nivell de finançament. M'explico? Bueno, lliures a nivell de finançament vol dir que no hi ha hagut ni un sol any des que existeixen que el 50% o més dels seus ingressos, un any el 66%, no provingués o de la Generalitat, molt poc, perquè és clar, són propers a Iniciativa, i si són propers a Iniciativa, ara ja no és Iniciativa, això ara és, no sé exactament en quin estadi estem, però ells van néixer propers a Iniciativa i han anat traslladant-se i tampoc no sé a quina família s'han anat traslladant. Però sobretot l'Ajuntament de Barcelona. I el 66% de la seva facturació, o sigui, quasi bé tant com un mitjà públic, depèn d'aquestes dues institucions. I llavors ens expliquen que ells, que sí, que no sé què, discursos, relat, relat i relat. No? Un altre exemple brutal és el de 15. Segurament ni n'heu sentit parlar, però 15 és un mensual que va impulsar Público ja us deu sonar més, una empresa que ara no em recordo com es deia, Discol Playa, no, bueno, en fi, és igual, a l'entorn de Jaume Roures i companyia, però aquest, sabeu que en Jaume Roures té entorns que més o menys, és a dir, sempre te surt al costat de tothom, diguéssim, mai al costat d'un parracaire, d'un manobre, al costat de gent que tingui, ell sempre hi surt, no? Són virtuts que té segons quines persones, no? I que d'altres no tenim, per desgràcia nostra. I bueno, això era doncs, un mensual que van fer, que va durar 90 números, perdó, un setmanari, va durar 90 números, és a dir, un any i pico, i en aquest any i pico, podeu veure, perquè el tenen penjat encara a la web, els PDFs, no hi ha ni un puto anunci. Ni un! I era un gratuït. De collons, sabeu? Un gratuït viu dels anuncis. No hi havia ni un anunci en 90 números, només la plana de cada setmana de la Generalitat de Catalunya, que llavors portaven els seus amics d'Esquerra Republicana, en Martí Gamisans concretament, que ara està en una empresa d'aquestes que trafica amb aquestes històries. Perdó, hi havia dies que no en duia una de plana, en duia dues. En total, mentre va existir aquest producte, que en feien 40.000 exemplars i el disportaven gratuïtament a centres de l'àrea metropolitana de Barcelona, jo com lliga això amb allò d'eixamplar la base, guanyar l'àrea metropolitana, una sèrie de coses d'aquestes, doncs 1.950.000 euros, que és aviat dit, per algú que abans no era ningú i que el dia que en Martí va deixar la Secretaria de Comunicació i que, per tant, va tenir poder per continuar enviant la plana, el van tancar. Així de simple. Per tant, només vull dir, en tindria molts més, però només per dir que això no és cosa de les dretes, és cosa de les esquerres, del centre i de tothom. Tenen una dèria malaltissa, que deu ser la que a mi després de 40 anys me deu haver fet quedar-me, perquè me diverteix molt, me diverteix veure'ls, les tonteries que poden arribar a fer,
gent que sembla que... De tots, repeteixo. Per tant, i en aquests moments, els últims governs que hem tingut, que han administrat diner públic, han sigut d'esquerres, i d'això. Un flash només, dotzenes d'altres canals. Hi ha un canal que potser vosaltres no el percebeu, però que és el dels tertulians. Vosaltres ja heu vist, és igual, el tinc aquí a mà, en Rafa és un... A mi m'acosta molt expressar-me en públic, però ell s'expressa bé en públic. L'heu vist a gaires tertúlies de tele i tot això? No. Veureu? Per què? Perquè no en sap, no. Perquè les tertúlies van lligades a dues coses. Primer, políticament, a qui li toca. I llavors, a quin mitjà hem d'afavorir. És a dir, la gent de crític hi ha sempre a les tertúlies. Són molt bons, sí, no dic que no. En Sergi és bo, la Laura és bona. No dic que no, no tinc, no professionalment. No en tinc res a dir-hi. Però per què hi són? Doncs perquè així no han d'enviar els diners directament al mitjà. Què? M'explico? No, no, són, els mitjans acaben pagant-los uns sous esquifits, però ells saben que es poden quedar en aquells mitjans perquè per altres canals els hi vindran altres vies d'ingressos. No? I qui diu aquest de les tertúlies, bueno, pues, altres tipus de feines, no? De tot tipus, que et poden encarregar des de l'administració i que jo us asseguro que no, si mai me n'encarreguen un a mi o n'encarreguen un en Rafa, ho publicaré ben gros al darrere perquè tots us assabenteu i si tinc un correu us ho enviaré, però no patiu, que no en rebreu cap, no ens n'encarregaran mai cap, ni llibres, ni totes aquestes coses que acaben representant. I aquest és un canal. I ara, i acabo, un altre canal molt usat, i que aquest sí que us donarà, són els premis. Com que cada vegada més tot això, primer, les subvencions costa molt de no explicar què has donat, a qui li has donat. Se sap perfectament. Ara ja se sap molt la publicitat, perquè estan venen obligats, triguen, a vegades triguen 2 i 3 anys a publicar-ho, però venen obligats a final d'any a publicar mitjà per mitjà a qui li han enviat diners. Però ara fan altres coses, fan premis, no us sona això, no noteu que últimament hi havia, en aquest país hi havia les creus de Sant Jordi, i ara tothom fa premis, els premis de no sé què, de RAC1, els premis no sé què quantos de Premsa Ibèrica, tothom fa premis, per què? Perquè aquests premis acaben en un acte on es convida una sèrie de gent que tenen una necessitat d'imatge pública, però hòstia, que si els munten ells queda molt lleig, no? Pues els montes tu per mi i llavors ja te faré arribar tots els costos que me diguis i més del premi aquest. Munten premis, munten esmorzars, nova tribuna amb no sé qui. Sabeu qui paga? No paga el Diari de Tarragona o La Vanguardia o El Periódico o... No, no, tot això ho paguen les administracions interessades. Per tant, bueno, hi havia hagut aquell tema famós de les promocions, allò que els diaris regalàvem i regalàvem coses que deia, se pot saber perquè quan jo sempre m'havia preguntat, hòstia, no... No sé, vaja, no m'he trobat mai d'anar a la carnisseria a comprar un pernil i que me regalin el porc, no? I nosaltres, en canvi, ho fèiem. Diguéssim, no? Els diaris regalàvem una ampolla de cava, regalàvem... Qui ho pagava, això? Pagaven les administracions. Com que això cada vegada feia més... I les fundacions. Clar, les fundacions també han caigut, que era un altre dels sistemes de fer arribar diner en els mitjans. Per tant, en aquests últims anys, quant diner públic ha arribat en els mitjans? No ho sabrem mai, mai no ho sabrem. A partir d'ara, jo el que crec és que el que s'hauria de fer, i per el que jo lluito, i el sentit que té la denúncia aquesta, que no l'aturaré fins al final, hi hagi qui hi hagi al govern, doncs que totes les administracions... És a dir, això només té un sentit, i l'agafa cada vegada més, perquè avui en dia, quan tu veus la mainada que surt, la mainada, tenen 20 anys, però bueno, és igual. Quan tu veus els periodistes de les noves fornades que surten de la universitat amb uns coneixements tecnològics brutals, brutals, que poden fer unes coses que nosaltres no vam ni imaginar mai, m'explico, i que en canvi els donaran pel sac perquè no, perquè ells continuaran administrant el diner quan segurament, doncs, això que he dit, fixeu-vos, si
En el nostre cas ens representen, som 150 treballadors. El que ens donen, que jo considero que ens discriminen brutalment, bueno, és igual, el cas de l'Ara, el cas de l'Ara representen 29.000 euros per treballador que té. Hòstia, i això només són els diners de dos entitats. Estem parlant de molts més. Per tant, i ara sí que acabo, jo el que penso és que perquè aquest país vagi bé, perquè la comunicació vagi bé, sigui, el que s'ha de fer és que tot el diner públic, tot el diner públic, hi ha companys que defensen que no n'hi ha d'haver de diner públic. Jo crec que sí. Jo crec que és un sector, i més en aquest país, on, hòstia, el tema de la llengua és un tema... tot el diner públic de totes les administracions s'ha de canalitzar en un sol paquet que ha de deixar molt clar com s'hi accedeix. Com ho, com havien sigut les subvencions tota la vida. Primer, l'has de fer en català, si el fas en castellà no risquis, o el contrari, m'és igual. Si un dia mana el PP, poder dirà que no, que tant li fot la llengua, no? No ho sé, llavors veurem quan sortirem al carrer emprenyats, diguéssim, no? Però, per tant, tots els diners en un sol paquet i que d'una manera clara, objectiva, la que sigui, m'és igual, no vull intervenir, i criteris, els criteris polítics que tingui cada grup polític, diguin com s'hi ha d'accedir. I la gent, que ja no seran empreses, perquè tot això, doncs repeteixo, fer comunicació amb el talent amb el que surt la mainada de les universitats i tal com estan evolucionant les tecnologies, és absolutament indecent que s'estiguin enviant 1 milió d'euros al nostre diari, 2 milions a l'Ara, 5 milions a la Vanguardia, 4 milions, 300 milions a TV3 o a la Corpo, i que no hi hagi un canal perquè la gent que pot fer... Imagineu-vos, hòstia, algú que surt de la facultat i accedeix a una subvenció de 20 i pico de 1.000 euros, hòstia, és que pràcticament pot arriscar-se a durant 4, 5, 6 anys anar muntant la seva empresa visquent, no? No pas... I per tant, jo crec que el camí és aquest, per abandonar això, no n'hi ha cap més, ha de ser tot el diner, perquè n'hi ha molt, és a dir, que el primer que hem de fer és intentar saber com diner públic s'està desviant cap a explicar-nos una altra història de la que és, perquè al final el llestimós de tot això és això, que dius, bueno, per què és aquest diner? Doncs per això, per no dir-nos que l'explosió d'aquí no sé què, per no dir-nos que, en fi, per no dir-nos una sèrie de coses que dius, escolta'm, que som grandets, que som grandets, no? Pareu d'això, Bueno, paro jo, no sé si era... Fins aquí.